També vull agrair molt especialment a tots els patrocinadors i en especial a Motos Fàbregas d'aquí de Roquetes, que serà qui ens farà l'assistència. Ara donaré pas a l'il·lustríssim senyor Jordi Jordan, que és l'alcalde de Tortosa, que us vol adreçar unes paraules de benvinguda. Una vegada i moltes més vegades, perquè sempre us rebrem en la mà oberta. Moltes gràcies i que tinguéssiu un molt bon cap de setmana. Que aquí darrere té uns tiquets, per exemple, pot anar a prendre un cafè i una pasta al Bar Nou a càrrec de l'organització i després pot anar a fer el pas de barca a Miravet i cada tiquet el pot anar trencant el dibuix del cartell com a agraïment a la magnífica acollida que des de l'Ajuntament hem tingut en tot moment i sobretot l'agraïment a la ciutat per haver acollit la trobada. Demano un fort aplaudiment, sisplau.